En les unitats anteriors hem presentat els estadístics més habituals que es poden calcular a partir d'un conjunt de dades quantitatives, la mitjana, la mediana, la desviació estàndard, etc. Ara ens interessa analitzar com es distribueixen els valors, uns respecte dels altres, d'una variable quantitativa, és a dir, com es reparteixen sobre una recta graduada. La millor manera de fer aquesta anàlisi és ajudar-se de gràfics. Per això, introduirem els histogrames i els diagrames de punts. El patró de repartiment dels valors sobre la recta és el que es coneix com a la distribució de les dades. Així, per exemple, podrem veure si les dades tendeixen a concentrar-se en una zona particular de la recta o en més d'una zona, o bé si es reparteixen aproximadament per igual en un interval. Al final, veurem com la distribució de les dades que ens mostra l'histograma està directament relacionada amb la forma del corresponent diagrama de caixa. En el decurs d'aquesta unitat anirem introduint més terminologia estadística relacionada amb la forma dels histogrames. Som-hi! Començarem amb les dades dels salaris dels jugadors de futbol americà dels New York Red Bulls. Com en el nombre de dades és molt baix, només 25, en aquests casos s'aconsella representar la posició de les dades sobre la recta fent servir el que es coneix com a diagrama de punts. Fixeu-vos com d'entrada sembla com si només hi haguessin 3 salaris diferents. Aquests dos, que corresponen als dels 2 jugadors estrella de l'equip, i tots aquests altres, que són els salaris de la resta de jugadors. En aquest cas està clar que la representació dels 2 salaris milionaris distorsionen completament la imatge gràfica de la distribució de dades. En situacions com aquesta, és aconsellable repetir el diagrama de punts prescindint de les dades extremes. En aquest nou diagrama podem veure com els salaris s'acumulen a l'esquerra de la recta. Són els salaris més baixos, compresos entre els 30.000 i els 50.000 dòlars, i es tornen a acumular a la zona central. Són els salaris al voltant dels 200.000 dòlars. Aquests 2 punts corresponen als 2 jugadors que cobren al voltant dels 300.000 dòlars. Observeu, doncs, com el diagrama de punts ens permet tenir una idea gràfica de com es reparteixen els salaris en aquest equip de futbol americà. Recuperem els pesos de la mostra de 250 nadons, procedents d'una dades molt més extensa, que vàrem introduir en unitats anteriors. Els pesos dels nadons van des d'un valor mínim de 750 grams fins a un valor màxim de 4.390 grams. En aquest cas, com el nombre de dades 250 ja és considerable, és preferible representar la distribució de les dades en forma d'histograma. Es tracta de dividir l'amplitud de la variació de les dades, que en el nostre cas va de 750 fins a 4.390 grams, en intervals no superposats. Aquests intervals s'anomenen intervals de classe, o senzillament intervals. No hi ha pautes concretes per construir aquests intervals. Nosaltres hem triat intervals tots amb la mateixa llargada de 500 grams, començant per l'interval 500-1000, seguint per l'interval 1000-1500 i així successivament fins a l'interval 4.000-4.500 grams. Cal establir un criteri d'assignació dels valors frontera dels intervals. Així, per exemple, si un nadó pesa 1.000 grams, l'assignarem a l'interval 500-1000 i no a l'interval següent, 1000-1500. Aquest criteri és totalment arbitrari i no existeix uniformitat entre els diferents paquets estadístics. El valor central de cada interval s'anomena marca de classe i ve a ser com una mena de representant de tots els valors que seran assignats a l'interval. Construïts els intervals, es fa un recompte del nombre de dades, pesos, que cauen dins de cada interval. El nombre de dades de cada interval s'anomena freqüència absoluta i la taula, en el seu conjunt, taula de freqüències. A partir d'aquesta taula, la representació de l'histograma és immediata. En l'eix horitzontal es representen els intervals de classe i sobre cadascun d'ells es dibuixa un rectangle d'alçada igual a la freqüència de l'interval. Així, per exemple, a l'interval 2000-2500 li correspon a l'histograma aquest rectangle, que l'hem representat amb una alçada de 18 d'acord amb la freqüència de l'interval que queda reflectida en l'eix vertical de l'histograma. És clar que l'histograma no ens permet conèixer en detall les nostres dades, és a dir, sabem que hi ha 18 nadons que pesen més de 2.000 grams i que no superen els 2.500 grams, però no sabem en concret
quins són aquests 18 pesos. Però, a canvi, ens fem una idea general de com es reparteixen els pesos dels 250 nadons. Així veiem que la majoria de nadons pesen entre 2.500 i 4.000 grams, predominant el pes entre els 3.000 i 3.500 grams. Veiem també que pesos superiors a 4.000 grams o inferiors als 2.000 grams són molt minoritaris. Pot ser convenient afegir a la taula de freqüències una nova columna que expressa en tant per cent respecte del total de dades, en el nostre cas 250, la freqüència de cada interval de classe. Així, per exemple, els 18 nadons que tenen un pes entre 2.000 i 2.500 grams representen un 7,2% del total de nadons de la mostra. Si ho fem per cada interval i tot seguit representem el corresponent histograma però fent servir les freqüències relatives en comptes de les absolutes, obtenim la mateixa distribució que abans, ja que ens hem limitat a canviar l'escala de l'eix vertical de les freqüències, abans absolutes i ara relatives. Així, en aquest eix, podrem llegir que la freqüència relativa de l'interval 2.000-2.500 és de 7,2%. Posats a triar un dels dos tipus d'histogrames, és preferible treballar amb el de freqüències relatives, ja que d'aquesta manera, si és el cas, permet comparar dos o més histogrames quan el nombre total de dades no és el mateix. Tal com hem comentat, no hi ha un criteri unànime per decidir el nombre d'intervals a l'hora de representar l'histograma, tot i que la majoria de paquets estadístics permeten a l'usuari escollir el nombre aproximat d'intervals. En el nostre cas, hem fet 9 intervals d'amplada de 500 grams, començant per l'interval 500.000 i acabant amb l'interval 4.000-4.500. Observeu com canvia l'histograma de les mateixes dades dels nadons si triem agrupar les dades en 19 intervals de 200 grams d'amplada, començant per l'interval 600-800 i acabant en l'interval 4.200-4.400. Si bé, en aquest exemple, el perfil de l'histograma s'ha conservat en essència, hi ha situacions que el nombre d'intervals condiciona fortament el perfil de l'histograma. En aquests casos, caldrà anar provant buscant el nombre d'intervals òptim que no ha de ser ni massa petit ni massa gran. Intentem descriure les característiques més notables del nostre histograma. Ho farem comparant-lo amb un altre histograma. Imaginem-nos que ens restringim els nadons nascuts a terme, és a dir, els nadons nascuts després d'un embaràs comprès entre les 38 i les 42 setmanes. Aquí mostrem l'histograma del pes d'una mostra de 250 nadons nascuts a terme, procedents de la mateixa base de dades. Comparem els dos histogrames. Ambdós tenen un únic pic, o punt més alt, és a dir, de màxima freqüència, que correspon a l'interval 3.000-3.500. Quan tenim un únic pic, es diu que la distribució és unimodal i l'interval corresponent s'anomena interval modal, o senzillament mode. Aquest és, doncs, l'interval de màxima freqüència, o en un llenguatge més col·loquial, l'interval que està més de moda. Fixem-nos ara en les cues esquerra i dreta dels dos histogrames. En l'histograma dels nadons nascuts a terme, les dues cues tenen aproximadament la mateixa llargada i estan situades disposades simètricament respecte de la zona central de l'histograma. Parlem aleshores que la distribució de dades d'aquest histograma és aproximadament simètrica. Per contra, si ens fixem en l'altre histograma, on ben segur que hi ha més d'un nadó prematur, la simetria s'ha perdut, donat que la cua esquerra és més llarga que la cua dreta. Diem aleshores que l'histograma té un biaix a l'esquerra o que està esbiaixat cap a l'esquerra. A més, ambdós histogrames presenten zones de major concentració de dades. En l'histograma dels nadons nascuts a terme, la zona de major freqüència està situada en la zona central de l'histograma. Així, un 65% aproximadament dels nadons nascuts a terme tenen un pes comprès entre els 2.750 i 3.750 grams. En l'altre histograma, aquesta zona de major concentració de dades està desplaçada cap a la dreta. Observeu com el perfil de la distribució del pes dels nadons nascuts a terme s'assembla al perfil d'una campana. És per això que, col·loquialment, es diu que aquests tipus de distribucions tenen forma de campana. Són, doncs, distribucions unimodals, simètriques respecte del centre i amb una concentració de freqüència a la zona central.
Aquest tipus de distribucions, que en estadística es coneixen com a distribucions normals, juguen un paper cabdal en la inferència estadística. La simetria no és sempre present en els histogrames. Vegem-en un exemple. Recordeu que en una unitat anterior parlàvem de l'índex de percepció de la corrupció que tenen els ciutadans respecte als seus respectius governs nacionals. L'índex variava de 0, màxima sensació de corrupció, fins a 100, cap sensació de corrupció. Analitzàvem els índexs de l'any 2013 dels 177 països dels quals es té informació, que variaven des d'un mínim de 8, Afganistan, Corea del Nord i Somàlia, fins a un màxim de 93, a Nova Zelanda i Dinamarca. Si agrupem els índexs en intervals de longitud 20, obtenim el següent histograma. Quines són les característiques més notables d'aquest histograma? Fixem-nos que té un únic pic sobre l'interval 20-40. Direm, doncs, que es tracta d'una distribució unimodal i que 20-40 és l'interval modal, el que té més freqüència. A l'eix vertical podem llegir que aproximadament en un 45% dels països els ciutadans tenen un índex de percepció comprès entre 20 i 40. Fixem-nos ara en les cues de l'histograma. És clar que la cua dreta és més llarga que la cua esquerra. Per això direm que la distribució de dades presenta un biaix a la seva dreta. Això fa a la vegada que la major concentració de dades al voltant de l'interval modal estigui desplaçat cap a l'esquerra de l'histograma. Anem a presentar un altre exemple en què les dades es distribueixen de forma molt peculiar. Als Estats Units, al Parc Nacional de Yellowstone, hi ha un geyser amb nom propi, Old Faithful, que atrau la curiositat dels turistes, però també dels científics. Les erupcions d'aquest geyser són intermitents i impredictibles, és a dir, no se sap mai quan entrarà novament en erupció i quan ho fa no se sap tampoc quant de temps estarà expulsant aigua cel amunt. Els científics han pres nota de moltes variables associades amb aquest geyser, entre d'altres, la durada de les erupcions i el temps entre dues erupcions consecutives. Malgrat la impredictibilitat dels valors d'aquestes variables quantitatives, ens podem preguntar si segueixen algun tipus de patró i també podem analitzar el tipus de distribució que tenen, és a dir, com es reparteixen. En aquesta taula hi han registrades unes quantes de les dades de 57 erupcions consecutives d'aquest geyser. Tant la durada de l'erupció com el temps que ha transcorregut entre dues erupcions consecutives estan expressades en minuts. De moment, ens fixarem en la primera de les variables quantitatives, la durada de les erupcions. Els 57 valors d'aquesta variable varien des d'un valor mínim de 1,57 minuts fins a un màxim de 5 minuts. L'amplitud és, doncs, d'uns 3 minuts i mig aproximadament. Si agrupem les dades en intervals de mig minut, obtenim el següent histograma. Observem com les dades han quedat agrupades en 7 intervals, un dels quals és 8. No hi ha cap valor de la taula comprès entre 3 i 3 minuts i mig. El primer que destaca és que hi ha 2 pics, és a dir, 2 intervals de màxima freqüència. En un llenguatge més matemàtic, direm que l'histograma presenta 2 màxims relatius. Es parla aleshores d'una distribució bimodal. L'interval modal a l'esquerra de l'histograma és el 1,5-2, mentre que l'altre interval modal és el 4-4,5. Tots aquests valors expressats en minuts. A causa d'aquesta bimodalitat, la concentració de dades es situa en 2 extrems de l'histograma. Encara que no us interessin les loteries, ben segur que haureu sentit parlar de la loto 649. En cada sorteig s'extreuen a l'atzar d'un bombo 6 números enters d'entre els números 1 al 49. Hem recollit els 6.000 resultats en un total de 1.000 sorteigs consecutius de la loto 649. Si fem l'histograma de les 6.000 dades, us imagineu què obtindrem? Aquest és l'histograma que ens resulta. Què en destacaríem? Observeu com, malgrat les ziga-zagues dels extrems superiors dels rectangles, no hi ha una moda clarament definida. És a dir, les dades es reparteixen aproximadament per igual entre tots els 49 valors possibles, ja que es tracta dels resultats d'un sorteig. Aquest tipus de repartiment de les dades es coneix amb el nom de distribució uniforme. Recopilem breument el molt que hem fet fins ara en aquesta unitat.
A partir de diferents variables quantitatives, com són els salaris dels jugadors de futbol americà dels New York Bull i el pes dels nadons en general, el pes dels nadons nascuts a terme, l'índex de percepció que tenen els ciutadans de la corrupció dels diferents països del món, la durada de les erupcions consecutives del Geyser Old Faithful o els resultats de la Loto 649, a partir d'aquesta gran varietat de situacions hem mostrat com les distribucions d'aquestes dades recollides en els histogrames varien substancialment, tant pel que fa a l'existència o no d'una o més modes, com a l'existència o no de zones de major concentració de dades, situades ja siguin a la zona central de l'histograma, ja siguin en una o en dues de les zones extremes. A continuació, mostrem un resum dels conceptes que hem introduït fins ara. A més, veurem com les diferents tipologies d'histogrames es relacionen amb els diagrames de caixa i amb els estadístics que hem introduït en unitats anteriors. El primer que ens fixarem en un histograma és si presenta algun pic, clarament destacat en el seu perfil. Els pics, si n'hi ha, estan associats a intervals de màxima freqüència que es coneixen com a intervals modals o senzillament modes. En cas de Berni, pot ser que la moda sigui única i aleshores parlarem d'histogrames en distribucions unimodals. Pot haver-hi més d'una moda. Si el nombre de modes és dues, parlarem de distribucions bimodals. I si n'hi ha més, de distribucions multimodals. Les distribucions uniformes, on tots els valors tenen aproximadament la mateixa freqüència, són un exemple de distribucions sense moda. A partir de l'histograma, podem també fer-nos una idea del rang de variació de les dades. Podem també observar si les dades es distribueixen simètricament respecte del centre de l'histograma. La simetria es pot presentar en una distribució unimodal o en una distribució bimodal o multimodal, o fins i tot en una distribució sense moda. Ja hem vist com la distribució dels pesos dels 250 nadons era unimodal, amb un lleuger biaix cap a l'esquerra, és a dir, amb la cua esquerra de l'histograma més llarga que la cua dreta. Si perfilem l'histograma amb una corba, això queda més evident. Algunes d'aquestes característiques també queden reflectides en el diagrama de caixa, que hem dibuixat horitzontalment per facilitar-ne la comparació amb l'histograma. Observis com la barra vertical que indica la posició de la mediana en el diagrama de caixa està lleugerament desplaçada cap a la dreta de la caixa. Alhora, el braç esquerre és més llarg que el dret. Això és una característica de les distribucions esbiaixades cap a l'esquerra. Ho podem veure a partir del cinc estadístic resum. La diferència entre la mediana i el primer quartil és major que la diferència entre el tercer quartil i la mediana. Alhora, la distància entre el valor mínim i la mediana és major que la distància entre la mediana i el valor màxim. I a més, en les distribucions esbiaixades cap a l'esquerra, la mitjana és menor que la mediana, ja que els valors extrems del braç esquerre es tiren cap al seu costat a la mitjana. Si ens restringim als nadons nascuts a terme, entre 38 i 42 setmanes d'embaràs, hem vist com la distribució dels pesos era unimodal i pràcticament simètrica pel fet que l'exclusió de la mostra dels nadons nascuts abans de les 38 setmanes o després de les 42 setmanes fa més homogènia la mostra en relació a les condicions del naixement. Si perfilem l'histograma amb una corba, es veu efectivament com les llargades de les dues cues són molt similars. Moltes d'aquestes característiques queden recollides en el diagrama de caixa. Observem com les amplades de les dues caixetes del diagrama de caixa són molt similars, indicant que la mediana està molt a prop del centre de la caixa. Alhora, els dos braços tenen llargades força iguals. A banda de la simetria, el fet que l'amplada de la caixa, on s'hi concentren un 50% de les dades, sigui molt menor que les llargades dels dos braços, on s'hi concentren el 50% restant de les dades, es correspon amb la forma acampanada de l'histograma. Aquesta simetria també es desprèn del cinc estadístic resum. La diferència entre la mediana i el primer quartil és similar a la diferència entre el tercer quartil i la mediana. Alhora, la distància entre el valor mínim i la mediana és semblant a la distància entre la mediana i el valor màxim. La diferència de poc més de 40 grams entre la mediana i la mitjana es pot considerar insignificant. Observis com ambdues estan situades en l'interval modal. En general, les distribucions simètriques tenen la mitjana i la mediana
pràcticament igual. Per acabar, fixem-nos en les dades de l'índex de percepció de la corrupció. El seu histograma presenta un clar biaix cap a la dreta. Ho podem confirmar a partir del 5 estadístic resum. La diferència entre la mediana i el primer quartil és menor que la diferència entre el tercer quartil i la mediana. Alhora, la distància entre el valor mínim i la mediana és major que la distància entre la mediana i el valor màxim. I a més, en les distribucions esbiaixades cap a la dreta, la mitjana és major que la mediana, ja que els valors extrems del braç dret estiren la mitjana cap al seu costat. Acabem aquesta unitat resumint el que hem anat veient sobre la posició relativa de la moda, la mediana i la mitjana en distribucions unimodals. Si la distribució és simètrica, la mitjana, la mediana i la moda estan situades aproximadament en la mateixa posició. En una distribució unimodal amb biaix a l'esquerra, la moda és major que la mediana i aquesta, per la seva part, és major que la mitjana. I finalment, per una distribució amb un biaix a la dreta, la moda és menor que la mediana i aquesta, per la seva part, menor que la mitjana. Es tracta de regles genèriques que es compleixen en distribucions unimodals on la simetria o el biaix, a la dreta o a l'esquerra, hi són clarament presents. Quan el perfil de l'histograma no és del tot definit o el nombre de dades és escàs, aquestes regles poden deixar de complir-se totalment o parcial. En aquesta unitat hem comprovat com els histogrames i els diagrames de caixa ens ajuden d'entrada a tenir una idea global aproximada de com es distribueixen les nostres dades entre els valors màxim i mínim. Les formes dels histogrames són molt diverses. Uns són simètrics, mentre d'altres són esbiaixats cap a la dreta o cap a l'esquerra. Els histogrames unimodals concentren la majoria de les dades en una determinada zona de l'interval de variació. Els multimodals les concentren en dues o més zones. I els uniformes les reparteixen més o menys per igual al llarg de l'interval. Els diagrames de caixa són una representació esquemàtica de la distribució de les dades. Hem vist com les llargades relatives de les caixes i els braços d'aquests diagrames estan relacionades amb les formes dels corresponents histogrames. Per tant, sempre que sigui possible, convindrà començar l'anàlisi estadística d'un conjunt de dades numèriques fent alguna d'aquestes representacions gràfiques.